Aquest dimarts a la tarda, l'Auditori del Fòrum Verger Balaguer acollia l'acte de lliurament dels ajuts d'impuls social pel territori 2019. Uns ajuts que doblaven la dotació econòmica per als projectes guanyadors, arribant als 200.000 euros. A la convocatòria es van presentar 37 projectes, dels quals se'n van escollir 10, amb afectació a les 4 comarques de la Vegueria Penedès. El lliurament anava a càrrec de l'alcalde de Vilafranca i delegat del govern de la Generalitat a la Vegueria, Pere Regull. Van ser escollits el Turó Salut Mental amb el projecte Joves Actius o la cooperativa 97 amb el projecte Roba Amiga, l'outlet de les segones oportunitats. Nosaltres tenim la botiga de Roba Amiga i consisteix en aprofitar aquest espai per intentar treure-li potencial a nivell formatiu, sobretot organitzar cursos, acollir alumnes en pràctiques, a poder també engegar processos de prospecció i col·laboració amb altres comerços, tot això amb l'objectiu de que persones en risc d'exclusió social puguin venir a la botiga, formar-se, i l'objectiu final és que puguin trobar feina a fora, al mercat laboral, en altres comerços. També han rebut un ajut de PINAE, ASC Catalunya contra el càncer, per al suport psicològic al malalt oncològic del Garraf i l'Alt Penedès, o l'Associació Llambrusca Alzheimer Penedès pel programa Activa't. Una altra entitat escollida ha estat la Fundació Amics de la Gent Gran, amb el projecte Treball en xarxa amb les persones grans. I tenim com diverses vies d'actuació. Una d'elles, que és la bàsica, és el posar en contacte una persona voluntària, i en aquest sentit promovem molt el voluntariat social dins de les poblacions on tenim presència. I en aquest sentit, amb aquesta actuació més de caire individual, millorem elements com l'autoestima, elements emocionals de la persona gran. I per una altra banda, també promovem molt la participació, en la mida que volen fer-ho, en activitats que es fan al propi territori i que nosaltres anomenem de socialització. Una altra de les entitats beneficiades és el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans per al projecte Cases d'Algú. Bàsicament és un projecte que intenta implicar persones amb diversitat funcional, que estan acollides als centres ocupacionals de la Fundació Santa Teresa del Baix Penedès, en un projecte de millora de fauna, no? Bàsicament consisteix en que amb aquests tallers ocupacionals farem un seguit d'elements que afavoreixen la fauna, caixes niu, refugis per ratpenats, refugis per insectes, o sigui, implicarem aquestes persones en una tasca activa de millora de la natura, de la fauna. A més, s'implicarà amb aquestes persones a poder fer l'acció, doncs, després de poder penjar aquests elements, a poder, doncs, fer l'acció activa d'anar a la natura i afavorir amb alguna cosa que ells han fet als seus tallers, i per tant impliquem a unes persones amb certes disminucions i amb certes dificultats, fins i tot per accedir a la natura, amb un projecte ambiental, no? També van recollir el seu ajut la cooperativa Actua pel servei d'acompanyament terapèutic i socioeducatiu a les famílies de Vilafranca i comarca, i l'Associació de Familiars i Afectats per la Malaltia Mental del Garraf per al projecte Suport i Entorn. Una altra entitat escollida per la Fundació PINAE ha estat la Creu Roja per al projecte Apropa't. La presidenta de l'entitat, a l'Alt Penedès, Àngels Mates, explica que beneficiarà persones grans que es troben soles en urbanitzacions de Mediona, Canyelles, Olivella i Cabrera d'Anoia. Això vol dir que abarcarà a totes les urbanitzacions. El treball, també cal dir, que es farà en xarxa, o sigui, no treballarem Creu Roja sola, sinó que ens posarem d'acord amb els ajuntaments, que ja hi tenim relació, amb els assistents socials, amb el Consell Comarcal, que aquests pobles tenen, les assistents socials són del Consell Comarcal, per tal de poder detectar les persones que són més sensibles de cada població i seguissin elles mateixes les que ens portarien o ens donarien a conèixer quines són les persones grans que necessitarien o que estan soles o que no volen estar soles perquè és la soledat no volguda, no? I aquesta gent, com els podríem ajudar, no? Apropant la Creu Roja a aquestes poblacions. I finalment també ha rebut ajut la Fundació Privada Sant Antoni Abat per un projecte d'entorns multisectorials i fibromiàlgia. També aquest mateix dimarts les entitats van signar els convenis de col·laboració amb la Fundació. L'acte el van presidir el president de la Fundació PINAE, Martí Soler, i Pere Regull. L'alcalde va cloure amb unes paraules de reconeixement a la tasca que fan les entitats del tercer sector i també el suport que els ofereix la Fundació PINAE.